Nou capítol de la Llagastada 2015 d'Esparreguera, en el seu segon acte, el Correfoc, aquest dissabte 11 de juliol del 2015 a les 10 del vespre. Amb el nom de El Senyor de les Bèsties, un nou capítol d'en Llagasta, que en descobrir la traïció du la seva ira a ebullició, tota la nit corrent davant el foc, mentre que Sant Llagasta crema tot el lloc. La cercavila ha començat a la plaça de l'Ajuntament pujant pel carrer Gran. Tanmateix, el recorregut del Correfoc té lloc a la plaça de Santa Eulàlia i els carrers de Beat Domènec Castellet, Camí del Puig, Montserrat, Beco, Ferran Puig, Balmes i altre cop a la plaça de Santa Eulàlia d'Esparreguera.